Soc en Jaume Garcia, president dels Amics de les Roses, membre fundador de l'entitat l'any 2003. Per tant, ara fa 20 anys que existeix la nostra entitat i que treballa per donar promoció, divulgació i defensar el patrimoni rosarístic de la nostra ciutat. L'entitat es va crear el 2003, però jo diria que de fet fins al 2 o 3 anys després, en el que vam decidir dedicar-nos a la plantació de rosers, no és quan vam començar a funcionar realment com a Amics de les Roses. Una cosa és la rosa virtual, la rosa sobre el paper, la rosa a la poesia, la rosa en la literatura, la rosa en la imatge, i l'altra cosa són les roses que hem plantat i que obtenim a través dels rosers que hem anat conreuant durant tot l'any. El cas de la majoria de socis i sòcies de la nostra entitat ve del coneixement històric que tenim de la rosa de la nostra ciutat i de la voluntat de permanentitzar una tradició i de voler divulgar-la, promocionar-la i que creixi. El meu cas concret és diferent en tant quant soc nascut a Sant Feliu, he tingut sempre relació en el món de les roses a través de la família Dot i a través de la pròpia història de la ciutat, que tenim ara la responsabilitat d'organitzar, dissenyar, coordinar i produir aquesta exposició. Bé, darrere de tot esdeveniment hi ha una gran, preparació. Sense preparació és impossible que arribis a bon port. I això vol dir que quan acabem aquesta edició fem una valoració de la mateixa des de la pròpia entitat i comencem a pensar què farem amb la propera edició. El clima que està passant és que en un moment donat el planeta va enterrar milions d'hectàrees de boscos que es van convertir en petroli i en carbó, van enterrar tot el CO2 que existia en aquell moment i els humans el que han fet en els últims 100 o 150 anys és alliberar aquest CO2 i per tant el clima està canviant, està canviant de nou i això s'està afectant a totes les plantes però també a tots els éssers vius. Vull dir, un planeta sense plantes és un planeta sense futur, això és evident. Bé, jo crec que aquesta és una exposició única a la nostra península i jo m'atreviria a dir que única pràcticament en tota Europa. Hi ha coses semblantes, hi ha fins i tot algunes coses millors, però una exposició d'aquest volum que treballi només el tema de la rosa, amb molts aspectes i molt diversos, jo diria que és única i que, la nostra gent de Sant Feliu, però també la nostra gent més propera de tot Catalunya, no es pot perdre un esdeveniment com el que estem plantejant a Sant Feliu de Llobregat. I per tant jo el que faria seria invitar-vos a que pugueu visitar els centenars de roses i de rosers que podeu veure a Sant Feliu de Llobregat aquest cap de setmana. Una mica la rosa és això, és el saber no només què hem de viure, sinó el per què també hem de viure. I la rosa ens dona potser aquest punt de dir no només cal viure, no només cal menjar, sinó també cal gaudir del que la vida ens ofereix.